El meu referent és la meva mare, l'Esther Mas Miquel, i és el meu referent perquè sempre està ajudant-me i el meu germà igual, i sempre està per nosaltres. El meu major referent és la meva mare per la seva valentia i les ganes sempre de fer coses. El meu referent és la meva mare i les meves àvies, o sigui, les dones de la meva família, perquè sempre han viscut ensenyant-me a mi de petita exemples de moral i d'educació i de com s'ha de ser, i seguint sempre uns valors molt importants per la societat i per ser un mateix. El meu referent és la meva mare perquè és l'única persona que m'ha ajudat a valorar-me com a dona. El meu referent és la meva besàvia per no donar-se mai per vençuda. El meu referent és la meva mare. Segur que hi ha molta gent que ho diu, però jo vaig tenir una mare que a la seva època va voler que les noies estudiessin igual que els nois, fins a la universitat. I sobretot volia que fóssim autònomes, que no depenguéssim mai d'un home, que ens poguéssim valdre per nosaltres mateixes. Per tant, en honor a la mare, avui la recordo. Va por ti, Lucía. Me has hecho la mujer más feliz y la mejor abuela del mundo. This is a dedication to all of the sportswomen in my life. Play hard, train hard, look to reach new goals. You're the best. El meu referent femení, i per tant la dona que l'admiro, és la meva mare. Gràcies a ella puc dir que sóc una dona valenta, solidària, amb pensament crític i una dona empoderada. Mua! El meu referent és la meva mare perquè ha sigut la persona que m'ha ajudat a ser com sóc ara. La meva referent en dones és la Rosalind Franklin, que a mitjans del segle passat va ser una de les que va introduir més en el descobriment de l'estructura del DNA. Ser dona al segle passat i triomfar amb ciència és una de les coses complicades i per tant sort que ja aquest segle s'ha reconegut tot el que ha fet. Hola, bon dia. A mi la que m'ha inspirat últimament ha ser la Nuri Soler. És una entrenadora coreògrafa del CPA Girona i últimament ha portat el seu equip al campionat mundial sent el primer lloc en el podi. Per què m'inspira aquesta noia? Doncs senzillament perquè mostra molta passió en la feina que fa i alhora inculca a les patinadores, amb la seva pràctica, amb el seu exemple, l'esforç, la constància, perseverància i, com no, amb molta elegància, tant a la pista com en el dia a dia. Per totes les àvies, mares, filles, germanes, tietes, companyes i amigues. Per totes nosaltres, dones, que només tirem enrere per agafar embranzida i tirar endavant.